Boogie, el joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meu esperit es desperot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Res que cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva cap a l'infinit.宮家様はこの世界を司る太一くんに鏡の中に閉じ込められたのでございます。宮家様はもう一人の邪悪な宮家から玉褒めほとほりを救おうと自らの命をお断ちになろうとしたのでございます。そしてほとほり玉褒めも宮家様のお命を救おうと自らの血を流したのでございます。Aleshores, per fi, Teitsukun va dir: Per respecte a tu i als 3 membres de les 7 constel·lacions, us mostraré la manera de tornar al teu món. I finalment es va deixar veure. Vull tornar a casa. És una bruixa petrificada. Que potser vols que t'obri un altre cop la ferida? Saps a qui li dius bruixa petrificada, coi de criatura? Perdona, I què vols ara? tu ets Teitsukun? Això mateix. Ho dius de debò? Esclar que ho dic de debò. Jo sóc l'únic ésser que presideix aquest món. Hotohori, es pot saber què et passa? És que jo no suporto veure les coses lletges com ara tu. Ja veig que a banda de la Noriko tots els altres esteu greument ferits. お主らが仲間のためにどこまでできるか試したんじゃが。試したって。じゃあもう一人の私も。そうじゃ、わしの術じゃ。宮家、動いちゃダメ。胸の傷に響く。なんとかしなくては。ここまでするとはな。仕方ない。En primer lloc, el que farem serà anar al meu palau. Ja parlarem quan siguem allà. És magnífic. Aquesta muntanya és el Taiki? Suposo que no caurem aquí al mig, no em faria cap gràcia. Tan sols uns pocs escollits com vosaltres tenen el privilegi de poder venir i veure el Taiki. Encara que intentessin venir fins aquí, els posseïdors d'un cor maligne tan sols veurien una muntanya coberta de roques. Teitsukun va conduir la comitiva de la sacerdotessa de Suzaku fins al vell palau de Taiki. Miyaka. Sí, és veritat, la noia de qui parla aquesta llegenda, la sacerdotessa de Suzaku, és la Miyaka. I el noi que du la marca del dimoni al front és en Tamahome. Sí, segur que és aquest xicot. Pateixo el mateix dolor que la Miyaka pateix dins del llibre. I les altres vegades també.
repeteixo el que li passa a la Miyaka al llibre Els 4 déus del cel i la terra. Molt bé. Primer de tot us haurem de guarir les ferides. Nyan-nyan! Vinga, guariu les ferides d'aquestes persones. Sí! Guarir, guarir, curar, curar! Sisplau, Taitsukun, per mi no t'amoïnis. Mira de curar en Tamahome i en Hotohori. Estan ferits per culpa meva. Ells ho necessiten molt més que no pas jo. I tu? Jo ja estic bé, no passa res. No! A tu també et farem un tractament! A veure si ho entens. Si no deixes que et guareixin com cal, endarreriràs encara més la tornada al teu món. A tu, Noriko, també et farem un tractament. Si jo estic perfectament, a mi no m'han ferit, gràcies. Curarem les teves perversions. Us puc ensenyar un mètode per tornar al món de la Miyaka, però en el vostre estat físic mirar de dur-lo a terme seria massa perillós. T'agradaria curar la cara lletja de Taitsukun? Sí! Aià! Jo vull tornar com més aviat millor. Tinc l'examen d'accés a l'institut. Si no torno aviat no el podré fer. Però amb què surts, tu, ara? Has perdut molta sang, fas una cara tan pàl·lida i estàs tan feble que acabaries perdent el coneixement. Amb les teves forces no sobreviuries al procés. Si aquest és el problema, fes servir la meva sang. I la meva també. Dóna-li la nostra sang a la Miyaka perquè pugui tornar. Això no pot ser. Si feu una cosa així... Jo no hi tinc cap inconvenient, però les vostres forces quedaran reduïdes a la meitat. Si això és el que la pot ajudar. Ara que ja perdem tanta sang, seria una llàstima desaprofitar-la. Hotohori, Tamahome. Molt bé, entesos. I no compteu amb mi? Deixa-ho per una altra ocasió. A veure, què passa? Que em vol ofendre, potser. Hotohori, Tamahome, a partir d'ara faré que la Miyaka rebi la vostra sang amb el poder de la meva voluntat. Quedeu-vos amb un genoll clavat a terra. Per mitjà d'aquestes esferes introduiré la vostra sang al cos de la Miyaka a través de la seva ferida. Estàs preparada, Miyaka? Serà dolorós per tots dos, però heu de resistir. Tamahome, Hotohori, ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Pareu! Tinc calor. La noto. Noto la sang d'en Tamahome i la d'en Hotohori. La seva sang és dins meu. Recorre tot el meu cos junta. Ara tots tres, jo, en Tamahome i en Hotohori, en som un de sol. Ara la sang d'en Hotohori i d'en Tamahome recorre ininterrompudament el cos de la sacerdotessa de Suzaku. El dolor ja comença a esvair-se. La sang també ha desaparegut. Bé, amb això ja n'hi ha prou. Vosaltres dos heu resistit molt bé. Us felicito. Té el llast. Basteista, basteista. Moltes gràcies. Hotohori, Tamahome, com us trobeu? Perdoneu-me, perdoneu-me.
Us heu sacrificat per mi. Tranquil·la, val la pena si tornes a trobar-te bé. Renoi, Miyaka, està molt bé que mostris tanta gratitud en Tamahome i en Hotohori. Bé, doncs, la sacerdotessa de Suzaku ja s'ha recuperat del tot. Ara us mostraré com podeu aconseguir que torni al seu món quan ho desitgi. D'acord. Ho entens? Aquest fet és molt important. La teva estada en aquest món ha sigut massa llarga. És per això que ara obrir el camí serà molt més difícil que no pas quan vas venir. Obrir el camí, dius? Quin camí? El camí coneix el teu món amb aquest. La primera vegada vas tornar al teu món gràcies a la teva força de voluntat. I ara què hem de fer per obrir-lo? Existeix un lligam entre aquest món i el món al qual pertanyies. Ara la teva feina és descobrir què és. A veure, un lligam entre els dos mons? És alguna cosa que existeix aquí i també en aquella terra llunyana. Una cosa que existeix aquí i també allà? Una cosa que existeix allà i que també existeix aquí? Oh! Esclar, la Yui. El portem tant la Miyaka com jo. L'uniforme. Exacte, esclar. I això explica que tot el que li passa a la Miyaka a la història també em passi a mi. I a més, també hi ha d'haver un lligam molt profund entre una voluntat forta i les emocions. Un lligam profund. Una voluntat forta. Miyaka! Sóc aquí! Torna, sisplau! Torna, em sents? Miyaka! Yui! Sí, estem unides. Intensament. Profundament. Si voleu que us ho digui, tornar la sacerdotessa de Suzaku al seu món seria molt senzill. Si els esperits de les 7 constel·lacions estiguessin aquí, tots reunits. Però Hotohori, Tamahome, Noriko, només sou 3. I a més, a banda de la Noriko, tots esteu ferits. No hi haurà cap problema. Ho podem fer. Sí, ho podem fer. Ho farem costi el que costi. Au, va, tranquil·la, no pateixis, Miyaka. Últimament he sigut molt bona minyona amb tu. Ai, nois. Gràcies. Només et demano una cosa a canvi. Promet-nos que tornaràs. Perquè t'estarem esperant. Oh, vaja, si torno al meu món, no veuré en Tamahome. Tornar implica no poder tornar-lo a veure. Aleshores comencem. Aviam, nois, seieu al voltant de la sacerdotessa de Suzaku. I ara concentreu el vostre esperit en la sacerdotessa. Miyaka, crea una imatge clara del teu món al cor. Concentra't en la teva energia espiritual. Nota tota l'energia dels seus esperits. Accepta-la i integra-la dins teu. Perdoneu-me, nois. Heu patit situacions terribles per ajudar-me. Fins i tot he provocat que en Hotohori i en Tamahome acabessin ferits. De debò que és una bona idea que me'n torni així? No siguis ximple. No descentris l'esperit. Si et distreus, et podries quedar volant entre les dues dimensions per tota l'eternitat. Concentra l'esperit d'una vegada. Miyaka, sigues forta. Has de ser forta. Pensa en mi. Pensa en aquest món. Concentra't. No puc! És impossible, no puc! Com més em concentro, més penso en Tamahome i en Hotohori! Burra! Vinga, no volies tornar? Doncs torna d'una vegada! La teva mare i el teu germà estan molt preocupats per tu! A més, nosaltres hem estat juntes des del parvulari. T'és igual, això!
deies que aniríem juntes al mateix institut. Anem-hi juntes. I juntes aprovarem els exàmens. Ui! Tornaré. Tornaré. Amb la meva gent. Al meu món. El cos em crema. És com la primera vegada que els 4 déus del cel i la terra em van engolir. Així podré tornar al món d'on vinc. Al meu món. On sóc? Lluís, on ets? Lluís! Lluís! Sóc aquí, ja he tornat! Atenció, senyors usuaris de la biblioteca. La biblioteca tancarà d'aquí a 10 minuts. El servei de préstec tancarà d'aquí a 5 minuts. Sisplau, si volen fer ús del servei de préstec, dirigeixin-se a la finestreta número 2. Està obert? Que hi ha algú aquí? Hola? Renoi, qui havia de servei avui? En Seki, potser? És un desastre, sempre ho deixa tot a mig fer. I la Yui? On s'han anat? Atenció, estem a punt de tancar les portes. Els preguem que vigilin de no deixar-se cap objecte a les taules. Yui, on has anat? Yui, on ets? He fet tot el que he pogut per tornar. Miyaka! Yui, ets aquí? Però què et passa, tu?
Com és que t'has saltat les classes? Marin! Feia tant que no us veia com us ha anat tot. Què? Però què t'empatolles? Però, Mia, que si no fa ni 2 hores que ens hem vist. Què? I la Yui? Què li ha passat? No estava amb tu? Tu i la Yui sou completament diferents. Segur que ella aprovarà l'examen i tu no. I tant, i tant. Llavors va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir, he de procurar no perdre el control, però no corris tant que m'espantaràs. Soc com un gatet perdut a l'univers, però si la dolçor la boca sobre mi, no m'escaparé i seré un gatet tranquil.元の世界にお戻りになられた宮家様でしたが、そこはすでに宮家様の居場所のない世界でございました。そんな折、由衣様が詩人天地書の中へと入られたことを知り、再び玉褒めらの元へと向かう決心をなされたのでございます。次回会いたい。今一度運命の扉を叩いて